la premsa catalana, quan Catalunya sigui independent, serà més o menys igual que ara en el primer moment. És a dir, hi ha gent que vol veure que hi haurà conversions fantàstiques, si és que això arriba, si és que realment som independents. Hi ha gent que mira cap a l'exemple de Lituània i diu que aquí hi havia un diari que era la referència, que primer era unionista i a l'endemà de la independència ja es va fer independentista. Home, evidentment hi haurà alguns canvis, però menys dels que pensem. La premsa espanyola serà residual en un primer moment? No, depèn de l'estratègia que prenga en aquell moment. Si pren una estratègia equivocada, acabarà sent-ho a poc, i si no, doncs no necessàriament. Quan s'establisca una lògica finalment ja de cultura, de país independent, de societat que va de per lliure, etc., evidentment i òbviament aquesta premsa haurà de perdre força, però això serà conseqüència d'un procés llarg. No hi haurà un gran sotrac en el sector de la premsa o de la comunicació si arriba a la independència, senzillament perquè el sotrac ja hi és. Això ja ho estan fent. És a dir, els diaris hispanocèntrics a Catalunya, que és una manera curiosa de definir-los, perquè jo crec que són catalanocèntrics, però tenen diferents interessos i perspectives i referències, aquests diaris ja estan canviant. Però aquests canvis mentals són conseqüència d'una certa presa de consciència dels periodistes, dels mateixos mitjans pels lectors que tenen i de la incomoditat que suposa al final acabar-se referint a Catalunya com una comunitat autònoma. Però els hispanocèntrics la tenen tots i van adaptant-se a mesura que la societat va canviant, i la societat canvia. Tots els diaris s'implicaran en alguna posició. Cada vegada que hi ha un procés, per dir-ho així, conflictiu en una societat, un procés que implica blanc o negre i que no hi ha lloc per als matisos, o els matisos queden desdibuixats per la mateixa pel terratrèmol, per dir-ho així, o pel mateix procés, els diaris i les televisions i tothom acaba prenent posició. Tots sabem quina posició prendran els diaris que s'editen a Madrid, això està claríssim, i pel que fa als que s'editen a Catalunya, doncs podem tindre alguns dubtes. Mira, sap el que al final pot fer canviar o pot modular això o pot condicionar això als lectors? Si un diari agafa una posició, per dir-ho així, espanyolista a Catalunya, i a l'endemà resulta, o al cap d'un mes resulta que ha perdut el 10, el 15 o el 20% de lectors, segurament canviarà. I, per tant, si vostè em diu ara què faran La Vanguardia i El Periódico, jo diré La Vanguardia i El Periódico faran el que marquen els seus lectors, perquè sobretot són productes de consum, sobretot són productes mercantils, sobretot, a part de qualsevol altra consideració, són empreses. I si no els va bé prenent una decisió, acabaran prenent una altra. No oblidem que els diaris són tan canviants com les societats. Si vostè compara La Vanguardia de principi del segle XXI amb La Vanguardia de principi del segle XX, no té res a veure. I tots pensem que sí, que té que... Ja no li dic comparacions tan dràstiques com La Vanguardia l'endemà d'entrar les tropes de Franco per la Diagonal, que la seva propietat havia estat expulsada, que havien estat en perill de mort, que tornaven amb ganes de recuperar la seva possessió i que tornaven, per dir-ho així, condicionats absolutament a la misericòrdia o al perdó dels guanyadors. No dic això, dic, no, mire vostè La Vanguardia de principi del segle XX i principi del segle XXI. Bé, no tenen res a veure. Si als Godó antics se'ls hagueren dit que La Vanguardia en algun moment s'imprimiria en català i es vendria en català, s'haurien tirat les mans al cap. I amb això no vull dir res, perquè sí que vull, però no vull dir que, ja està. No, vull dir que, clar, un producte que vius en 30 anys canvia moltíssim i s'adequa a la societat, que és el que estem dient. Mire, al final tot podria dependre, per exemple, d'una qüestió tan clara com si hi haguera conflicte o no. I després del resultat, vostè creu que algun diari imprès a Barcelona, a l'endemà d'unes eleccions, d'un referèndum sobre la independència, guanyat pel 80% a favor del sí, mantindria una actitud contrària? Doncs això. La premsa de Madrid protesta sempre perquè diu que la premsa de Catalunya està lligada al govern i està condicionada per unes subvencions que sempre són, per dir-ho així, tres xavos, i que ells critiquen d'una manera aclamant-se al cel. Bé, aquesta gent, segons el govern que hi hagi, tenen induïdes una quantitat de publicitat, d'esponsoritzacions, de patrocines, etc., brutals. És a dir, el que puga donar el govern de la Generalitat en un any al periòdico no té res a veure, per la part baixa, vull dir,
a lo que puga donar Telefònica o lo que puga donar Repsol o lo que puga donar qualsevol gran empresa d'Espanya a un diari de Madrid. Dels 3 últims diaris que s'han publicat a Madrid, La Gaceta, Público i La Razón, 2, La Razón i Público, han estat induïts directament pel govern de torn a través d'intercanvis, per entendre'ns, amb els empresaris editors que els han tret al carrer. Això a Catalunya no passa així. Al final hi ha una cosa que no admet discussió. Hi ha 2 llengües a Catalunya. Una té un mercat potentíssim i en el conflicte, sempre que hi ha un contacte entre 2 llengües, això ho pot llegir en qualsevol llibre del senyor Niñoles o del senyor Aracil dels anys 60, sempre que hi ha 2 llengües en contacte, sempre es disputen el territori. I sempre n'hi ha una que guanya, o que va guanyant més, i una que perd, i que va perdent més. En aquesta lluita, en el cas de Catalunya, es produeix una combinació absolutament, per dir-ho així, injusta, absolutament desproporcionada. Un mercat de milions de persones i d'un estat, d'unes institucions de l'estat i d'un potencial brutal contra un plantejament molt més reduït, domèstic i tal. Només faltava que aquesta gent que està aquí competint en el mateix àmbit, en el mateix territori, contra una llengua molt més poderosa, no tingueren l'ajuda del seu govern o de les institucions del seu país. Però això sí que és per dir, deixem-ho córrer. Cal mantindre l'ajuda, cal mantindre la subvenció, cal mantindre el suport, sobretot tenint en compte que no hi ha un sistema econòmic i financer propi fort, mentre hi hagi aquesta col·lisió d'una llengua, d'un trolebús, que és el castellà, contra un 600, que és el català. Dependrà de l'estatus que tinga la llengua catalana en el futur. Hi ha gent ara com ara que està plantejant la possibilitat de que hi hagi una cooficialitat també amb un estat independent. I ho fan catalanistes, i ho han escrit últimament en diaris de gran difusió, o d'una certa difusió. Hi ha gent que diu, escolta, el castellà està per quedar-s'hi, això ja fa molts anys que ho va dir el senyor Creu Rovira, té un estatus de llengua cooficial, no pretenguem substituir-lo. Busquem, per dir-ho així, una cohabitació amable. Jo no hi crec. No hi crec, és a dir, jo crec que en els països, no crec en països bilingües, no crec en societats bilingües, crec en societats monolingües, que els seus parlants siguin trilingües o quadrilingües. Aleshores, mentre siga el castellà, és com si ara tots els catalans saberen anglès, com si tots els catalans saberen anglès. Què passaria amb el català? Dependria de la voluntat, com passa en els països nòrdics, dependria de la pròpia capacitat de cada parlant, militància, autoestima, sentit de país, etc. La llengua dels mitjans de comunicació dependrà de la llengua social, i la llengua social dependrà no només de la legislació, que també, sinó de les tendències socials que vagin afiançant-se en aquest país després de la independència.